que l'asfíxia financera que està patint doncs, la Generalitat ens pot repercutir a nosaltres d'alguna manera. I en aquest sentit, això ens està portant algunes hores de reunions, no només amb el Departament de Salut, sinó amb el Departament d'Economia i Finances i, com sabeu, també amb la pròpia presidència de la Generalitat. Perquè no només és responsabilitat dels professionals sanitaris la de tenir cura del sistema, sinó que de tota la societat i dels polítics que els representen. Ens ha passat que ara amb el tema de l'Ebola, ja ho sabeu, per tot l'accident desgraciat que va passar a Madrid, doncs ara tenim un estat de psicosi del sistema, de falta de credibilitat, una pèrdua de credibilitat dels protocols, de les guies de pràctica clínica, no per part dels metges, fonamentalment, sinó del personal sanitari no mèdic. Només ha faltat avui, que no sé si heu vist, la transcripció del diàleg que va tenir el SAMUR amb l'auxiliar d'infermeria i bé, el que posa de manifest que ha estat una precipitació de despropòsits en tota la gestió del conflicte que fa que en aquest moment tinguem un estat de psicosi, no? I tenim companys que es pregunten coses que segurament no s'haurien de preocupar i, per tant, hem de fer un esforç molt important perquè tots els metges, tots els professionals estiguin formats, informats, ben informats, sense crear alarmisme, però sobretot motivar la gent perquè estigui formada i preparada per donar una resposta adequada al repte que tenim. Escolteu, que molt probablement no en veurem cap de cas d'èbola, però quan vingui la grip ens generarà problemes, segurament, reptes de caràcter deontològic i reptes d'actitud. I això només es pot combatre amb una informació serena, transparent i sobretot donant pautes que siguin clares i amb això estem treballant. Això lliga, dius, això amb què lliga amb l'altre? Doncs lliga molt perquè sabeu que fa unes setmanes vam tenir la dissortada polèmica a través d'un editorial del diari ABC que per intentar, diguéssim, atacar, diguéssim, el govern de Catalunya i sobretot la situació política actual, doncs va utilitzar el programa MACA i alguns aspectes que poden ser, si en cas de discutibles en l'àmbit dels metges, però justificant una possible doncs, visió política de quin país, nou país, no? Com si fos les primaveres hitlerianes, a l'hora de marcar doncs, això, els malalts de risc. Això ho dic, ho tric ara perquè jo crec que és molt important que fem aquesta sessió, no és la primera que fem aquí al col·legi sobre aquest tema. Poques sessions de treball tenen la resposta per part dels metges com quan tractem aquests temes, els temes que fan referència a l'ètica i els temes que fan referència als malalts crònics, la resposta que hem de donar, perquè els dos grans reptes que té el nostre sistema, o diguéssim, dos dels grans reptes que té el nostre sistema és com equilibrem el terciarisme i sobretot com donem resposta a la realitat d'una societat que cada cop hi ha més malalts crònics i com podem millorar la seva atenció. Jo vaig explicar fa molt pocs dies que aquest programa per mi era tan important que podia ser el gran, o no sé si el gran, però podria ser un gran detonador de mobilització del que és l'atenció primària i el sentit de l'atenció primària per molts equips, perquè es perona a treballar d'una altra manera i sobretot a mobilitzar uns recursos d'una altra manera, a pensar d'una altra manera. Però quin és el risc que tenim? Què és el que ha passat? Que si no treballem molt el tema de la informació, de la formació i sobretot de l'aplicabilitat d'aquests nous models, i això recordo ara l'època que es va posar en marxa tot el tema de les cures pal·liatives i el PADES, que les resistències que vam trobar per part d'alguns sectors també de la professió, diguem-ho, de la professió i del sistema en la seva aplicació. I bé, i després s'ha demostrat que ha estat un dels grans referents de l'assistència sanitària del nostre país. I jo estic convençut que això ho serà. Això ja ho està sent. Jo crec que és un dels grans baluars que tenim en aquest moment per posar sobre la taula en l'àmbit de l'assistència, en l'àmbit de la qualitat de l'assistència. I segurament això no necessita molts diners, però sobretot necessita un canvi d'actitud i de forma de treball. Això no exclou que nosaltres com a col·lectiu haguem de pressionar
sobre els responsables polítics i sanitaris per millorar no només la participació dels metges en els àmbits de responsabilitat i a la governança dels centres, sinó també perquè hi hagin els recursos suficients. Però aquest és un repte que va molt més enllà d'aquesta demanda. Deia que era molt important que aprofundim amb el que és el debat de la formació de la informació perquè no tinguem escletxes. Escletxes ens passen en moltes coses quan tenim reptes de caràcter sanitari, que quan això es queda a nivell dels experts, algú acusava, no, és que els metges del sector sociosanitari i d'atenció primària que es cuiden d'aquest tema són experts. No, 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 són experts, però són experts que toquen malalts, que veuen la clínica. I per tant es troben amb els problemes. Però, escolta, de metges n'hi ha molts. I nosaltres hem de fer un esforç, jo demano a la secció i demano al responsable del programa, que fem tantes reunions com sigui possible perquè no hi hagi ningú que pugui aduir que no va ser consultat, que no pugui expressar els seus dubtes, també perquè l'aplicabilitat a partir dels proveïdors sigui ben entesa. És obvi que si això ha d'estar integrat o no a les DPOs és un debat professional important. Jo tinc la meva opinió, jo crec que tot el que sigui i esdevingui elements per millorar la bona praxis han de ser estimulats i han de ser reconeguts econòmicament, però no pot convertir-se en un element burocràtic que banalitzi el que estem fent. Òbviament, si nosaltres plantegem a la nostra clínica que estem davant d'un malalt complex, un malalt fràgil, i això ha de generar un canvi de disponibilitat i de recursos, és obvi que ha d'haver-hi un compromís per part dels professionals. I això hi hem de treballar-hi, perquè és clar, si fem una cosa, tenim una bona eina, una eina que està sent ja reconeguda internacionalment i que en la seva aplicació la malmetem, haurem fet un mal servei. I això sí que no és responsabilitat dels polítics, sinó que és responsabilitat nostra. Jo només volia dir que us desitjo que feu molt bona feina al servei de la professió, al servei dels malalts. Sabeu que a mi personalment, deixeu-me personalitzar-ho, no m'agrada, però en aquest cas ho vull fer-ho, sabeu que amb aquest tema em tindreu sempre al costat. Ho vaig estar en el dia que això va aparèixer als mitjans de comunicació, vaig sortir d'una manera molt contundent per defensar la bonança d'aquest programa i de la feina que està fent el sector, no només sociosanitari, sinó de l'atenció primària, que està afrontant el repte de l'atenció al malalt crònic i també especialment del malalt crònic fràgil, que necessita una resposta específica. I per tant, us dono les gràcies per tot el que feu, per tot el que continueu fent i sobretot per enaltir la dignitat de la feina que estem fent el dia a dia. Molta sort a la feina d'avui i continuarem. Gràcies.